Aquest cop va exposar Sílvia Castell, amb una exposició interactiva que reflexiona sobre la nostra capacitat per desprendre'ns de les coses. I per això el títol és Desprendre's. En la presentació es va explicar que els objectes exposats no representen art per si sols, sinó pel valor de desprendre'ns d'ells. Miquel Pujades també va aprofitar per presentar el cartell informatiu que ha aconseguit la Capella de Sant Corneli. A tots els vianants, a la gent que vingui aquí a les exposicions de l'origen d'aquesta capella i també al costat informació de les exposicions que hi haurà. O sigui que ara també això reforça la capella com a element patrimonial i també com a sala d'exposicions on es podrà reunir d'aquestes, amb la informació que aquí es vagi penjant. La mostra es podrà visitar fins al 5 d'abril. Sí.